aquí amb Namadó Llucia, que se nom Margalida. No, això... Namarga, amiga, col·lega de en Joan i jo, l'estimam molt, i va escriure, com supos que sabreu, aquest llibre de Vall de Bot, que és que me va fer començar a dir, ostres, Vall de Bot, xulito. I ara, gràcies a tu, faig classes de Vall de Bot. En sèrio? Gràcies a jo? Sí, hombre, des de que vares venir en el podcast, i varen xerrar de Vall de Bot, i m'has descobrir un món. No, que bé, estic contenta. Sé que hi ha molta gent que ja m'ha aturat pel carrer i m'ha dit, ja he anat a una primera ballada, tal, ja m'he atrevit. Està bé, la veritat, estic contenta de la reacció que ha tingut la gent cap en el llibre, perquè, sabíem que hi havia com un buit legal de feia més de 20 anys que no se publicava res i sobretot la difusió, perquè a mi, sobretot a l'hora d'investigar, anar a cercar TFGs, llibretons publicats en els anys 70 d'un ajuntament que només té un col·leccionista que... Uau! No, o sigui, difon, fer-la amb una editorial i que se difongui, que s'estengui, no? Perquè l'has fet amb Nadri d'Ínsula Literària i també ha participat qualcú de Melicotó, o com? Clar, els dibuixos és d'en Jaume Vic de Melicotó, se coneix. Dues coses superimportants. Primer de tot, se nom Marga, no Llucia. Té aquest nom perquè no li agradava que fos només Marga perquè és un poc soso. Que jo crec que les coses com més normals després s'agraden molt. Tipo, si t'hagués posat na Marga, això hagués agradat, jo crec. Però bé, ara ets Madó Llucia i mos encanta, també. També és que cercava un poc això de la tradició de Madonna i de serà de vos, que s'ha perdut moltíssim. I, a que meva totes eren Llucies, jo oficialment no ho som, però hauria de ser Margalida Llucia. Uau! Perquè a ma mare li encantava ser cantant Margaluz. M'ho anat molt en fora, sí. Era una cantant que jo ni vaig conèixer tan sols, però bé. No m'ho digueu mai, per favor, que no m'agrada. Però Madó Llucia sí que t'ho puc dir, és que ja m'agrada. Sí, si vols Marga, jo te diré Marga. M'ha passat anar a qualque ballada i que la gent jove me digui Madó Llucia, clar, se gira una dona major i me veuen a mi i diuen bé, ara com ja m'ha donat ja, però fa 20 anys, no? Saps? I se quedaven com... I aquella... Era molt bo. Simplement... Tenies dubte de si era Madó Llucia o Madó Llúcia. Clar, seria en els 20 anys me vaig posar Llúcia perquè vaig voler escriure-ho correcte en català estàndard, no? Sí. Però realment jo que som de Palma hauria de ser fins i tot Llucia. Llucia! No mos agrada. Llucia! No m'agrada! A Palma... Llucia! Fetes dos. Com aquí Manacosa diu Llovis, de Lluís. Llovis me flipa! I va resultar que un dia jo estava en l'ordenador d'aquells de torre antics, tan tranquil en el meu quarto, i ma mare passa per darrere i em diu què és això de Madó Llucia? Dic, mamà, la meva pàgina web, què t'he d'anar a contar, Pues això, que jo escric, mamà, tal. Però si Madó Llucia era la teva reptadina, jo, what? Ella jugant en el jabo. Sí, cap, jo són de l'època de circ cap. No, això no... No, ja no ho coneixes vos, són 10 anys, diu. Era un xat d'aquest de... Terra mítica. Sí, com un de terra. Els primers xats, no hi havia xarxes. Per això vaig crear Madó Llucia, el blog de Madó Llucia, perquè no hi havia xarxes, anaves a mirar, anaves en el Google, que això sí que ja existia. Llavors, que hi havia... Home, no som tiranosaure, tampoc. Home, jo som més gran que Google. O sea... Ja tinc 30 anys i Google té 20 i pico. La qüestió és que cercaves per internet i tu acabaves d'anar tota la setmana d'estiu, sobretot, que hi havia ballada cada dia. I te quedaves amb ganes de contar-ho, de fer-ho, i jo vaig tenir aquesta necessitat d'escriure-ho i cercaves internet Vall de Bot i sortia la gent de Saraus, que ja existia, i una pàgina de Xermies que crec que encara existeix, que és molt bàsica, perquè, pobrets, allà està. I veure, si no s'actualitza no passa res, però allà està, i ha de ser. El meu entorn envolta tant en el Vall de Bot que jo ho veig ja normal, però reconec que quan tenia 15 anys a l'institut o... És que vaig fer segon d'ESO fins a l'escola, i que érem l'antic octau, i clar, l'escola i els primers anys d'institut eren més raros, o sigui... Això és que també, mira si fa estona, tampoc no són tan vea, però dic que... És que tot el temps estàs dient que és vea. A lo millor m'hi sent. Sí que t'hi des 40, reina. No, però és vera que hi havia també a Palma
vaig coincidir amb pocs mallorquins dins classe i no sé, potser per això era... Jo és vera que des del meu món de jo mai no tinc cap persona que ni s'apuntés a Vall de Bot a l'escola ni res, i Vall de Bot era una cosa totalment aliena a la meva vida. Amb aquest boom he vist amigues meves que fins i tot ni xerren català ni res, que ha estat, ai, Vall de Boc, que xulo, m'apuntaré. I no sé, jo crec que en el final el que fas de xerrar tant d'una cosa i posar de moda una cosa és que en el final arribi a perfils distints. No sé si... Que l'altre dia xerràvem en el podcast que enyoram més estrangers, més inclusió, que és una eina integradora fantàstica, perquè aprens la llengua, aprens un balls tradicionals, que vulguis o no, pues és cultura, és la nostra manera de veure el món en aquest sentit. Que bé, si mos poséssim a analitzar i fer tesis doctorals i tal, els balls venen de fora, ja estan aquí, els hem adaptat, però són de la península, però ara venen nous balls de la península i hi ha molta controvèrsia, més que el tema és delicat, però bé, no passa res. La meva classe, na Sara, d'Escòcia, ho peta. Wow. Està aprenent castellà i català alhora, i deixa que tothom li xerri en català i a vegades se queda així, en plan... I això, i balla molt millor que jo. Diu, ja és el segon any que faig Vall de Bot, i jo, joder. I me diu, tu no vas fer classe, jo? No. I diu, bueno, shout out a na Sara. Nosaltres mos interessa molt la temàtica de com convergeix, no sé si se diu així, el gènere amb Vall de Bot, perquè per exemple jo no sé si m'estic anant per Los Cerros de Úbeda, però sí que sent molt lo de que Vall de Bot és superfeminista perquè sempre comana una dona. Ara te diré, és que les dues, no sé com dir-li, vertents, i és que pensen, sempre mos ha arribat la història d'enrere que el ball mallorquí era matriarcal perquè comandava la dona. Sí. Bé, jo dic, i és el que he intentat explicar en el llibre, comandava els punts. Realment, abans dels anys 70, tornem enrere, o sigui, hem d'anar enrere. El boom de la ballada popular moderna, com la coneixem ara, abans hi havia les agrupacions folclòriques, i abans, pues, segurament hi havia la figura de rebel·ler. La figura de rebel·ler te deia, ara tu ballaràs amb aquesta persona, sí, després d'aquests aniràs tu i ballaràs amb aquest home. I la dona només podia triar els punts que li feia. Per si volia embuar o no el volia embuar. Perdona, per la gent que ho mirarà i que no sap. És a dir, rebel·ler és com una alcahueta, o no? Com qui dic? Defineix-me d'alcahueta. En plan, és a dir, la gent anava a ballar per... Era l'organitzador del ball, ell s'encarregava de tot. I ell, pues, triava qui ballava amb aquí. Ara, jo no era, ni hi ha el lloc que jo sàpiga escrit. Si realment feia d'això, se suposava que el ball era per festejar, se suposava, ara ja se qüestiona bastant, perquè jo sí que venc d'aquesta escola de 70 i pico, 80, d'aquesta mare del ressorgiment, que sí que s'ha xerrat bastant de que el ball era per festejar, que m'imagino que en aquella època era l'únic temps d'esbarjo que tenien, a lo millor, no ho sé, m'ho vull imaginar, jo tampoc no som historiadora. A vegades me diuen, no ho sé, historiadora. Bé, ja sabem que ningú d'aquí és historiador, però xerram... Sí, i ara aquestes noves generacions han perdut un poc aquest joc de ballen per ballar, ballen per fer exercici, ballen per... ni te miren, ni tal... Anàvem a la pregunta. Hi ha gent que opina que això que es ball és matriarcal és masclista, i hi ha gent que pensa que és feminista. Masclista per el fet de que era un home que te deia tu balles amb aquest altre i realment només comandava els punts, i feminista per una cosa que mos deixaven comandar, molt la lleven i ara comanden homes. O sigui que he sentit les dues versions. A mi me'n toca un peu, a mi avui en dia que me dona que te comandi un home, és vera que m'hi he basat així. I l'únic problema que diguéssim que m'hi trob ara és que com que s'està modernitzant la bullanguera, que fins ara sempre havia comandat la dona i ara està en procés de què fem? Surten dues dones, qui comanda? La que acaba d'entrar, enmig. Però si hi ha dos homes i quan tot d'una que entra una dona, comanda ella, no comanda l'home. És que estem en aquest procés de com quedarà, no ho sabem. Clar, hi ha d'haver com una espècie de consens entre com altres persones. Sí.
Són Ja regles veurem. de joc, entre cometes. Exacte. Perquè com que és popular, ho fem nosaltres. Que Això és guapo. molt important. Sí. Jo tampoc som historiador. Però el que havia llegit, no sé si en el teu llibre o qual que TFM, sí que també he llegit jo, És cert que és d'un TFG, que crec que, o Pot ser. TFM, que me sona. sobre mateixes. Sobre mateixes. Sí, sí. Que És que és m'he llarg, estudiat per no dir mentides. No, i a més, en el TFM te dibuixen els passos dibuixats i tu, no m'he enterat de res. Exacte, per això en aquell llibre no explic com aprendre a ballar, perquè és que vés a classe i Sí, sí, t'ensenyarà. literal. I crec que en aquest TFM, o TFG, no sé, explicaven que hi havia homes que pagaven en els revelers per poder ballar primer amb una dona Sí, abans se subestaves ball i això, però que hi hagi coses escrites del tema, pues, sincerament no he anat a cercar tant. No. Però és vera que sí que se pagava. Sí. Aquest és en Joan, el nostre nin de pràctica. Pobre. No, és millor. Això és que m'hi fa feina. És que m'hi fa feina, t'estic molt fet. Sí, fantàstic. Aleshores, tenim, és vera, que un ball que se va com a popularitzant ara mateix, en el moment en què pues, això, la cultura és tan important perquè en el final tot està gentrificat, tot és igual, tots els bars són iguals i és vera que el que deies tu en el podcast de tot, que la gent com que necessita tornar un poc a les seves arrels, no? Sí, supos que cerquen identitat. Que, bé, anaven a un meló massa gros. Ai, sí. No. Ençata'l. No, és que me fa gràcia, mem. És vera que el ball de bot és molt identitari i fantàstic, però el ball a plaça m'agrada més com a identitari perquè és actual, és d'ara. És d'ara. Jo el que critic, i vull que se m'entengui, per això vaig lenta, d'acord? És que, perquè sé que després me traureu una frase, se me farà viral i no ho vull. Ara traurem el tall que nosaltres mos doni la gana. No ho vull. No ho vull. Jo, pareix que de vegades me diuen és que pareix que critiques les agrupacions i les mostres. No. M'apareix fantàstic que se faci i que se recreï aquest moment icònic i que se faci un ball d'espectacle. Fantàstic, ha d'existir, clar que sí. El que critic són com organitzen les festes, perquè han augmentat un munt les mostres ara, més que les ballades. Quan la cultura popular viva és la ballada. I van d'una mallorquinor, i no te fa més mallorquí vestir-te del segle XVIII, que m'apareix fantàstic la feinada que estan fent ara de recreació històrica, perquè fins ara mos havia arribat com una desfressa de més en manco, com se vestia en aquell temps per fer feina, i ara sí que és vera que els joves estic contenta de que s'hagi fet aquest estudi. O sigui, que no el de crític en aquest sentit, però a l'hora de l'identitat mallorquina, jo sempre poso l'exemple del dia de les Balears. El dia de les Balears és de les 10 del matí a les 9 del vespre rebosillos per tot. Perdona, no hi ha músics mallorquins, no hi ha actors mallorquins, hi ha més gent que no s'identifica amb això, que justament xerram d'aquest llibre i xerram de ball de bot i d'identitat, però hi ha altres mallorquins. Són gent d'aquí que estan fent una feina preciosa. Que estan fent cultura, sigui com a... que no sigui tradicional, no vol dir que siguin menys mallorquins. En els premis que vàrem anar, en el Ender Rock, vàrem dir que Mallorca no és només una ensaïmada o una sobrassada, i és vera que la cultura mallorquina no és només o ballar ball de... No és més mallorquí ballar ball de bot que anar a escoltar fades, perquè al final tot això és cultura que se fa... Maria Jaume, Pizzorines, és que hi ha moltíssim de grups, Boc, hi ha moltíssim de músics bons que estan mort de riers, perquè entre que estan aïllats perquè som a Mallorca i han de sortir potser a Barcelona a que els facin cas perquè som superexòtics a Catalunya, saps? És que me sembla ridícul. Anem a valorar-los aquí? Ja. I m'estic fent un pot de tirar en terra damunt, però és que... No, però si en el final... És a dir, no té... que tu hagis escrit algo de ball de bot, perquè tu saps de ball de bot, no és tirar-te a terra damunt quan xerres bé d'una altra cosa, és a dir, això són dues coses totalment distintes. Altres mallorquinitats. Exacte. No xerran de Manacorinitats. Disponible al Museu de Manacor. Exacte. I vaig anar, me va agradar molt. És que me sap greu, Manacor donen cuereta a la resta de Mallorca. Culturalment, perdona, que un museu hagi pagat a un influencer, a un influenciador, per fer contingut, m'apareix
superbé, literal, no, és que en el final vas de que no és que si no és a Palma no passen coses i després si ets de Palma, no és que si no ets a Madrid no passen coses. Perdona, passen un munt de coses tot el temps, a lo millor més petites i més per nítxol, però m'apareix increïble que, per exemple, un museu hagi fet feina molt... Com més micro, tant de moure. Però m'apareix superbé i iniciatives així són les que necessitem. No que, per exemple, ara per Sant Sebastià contratin a anar allà de fora i és com, perquè, o sigui, hi ha tant de grups de música aquí i tanta gent que fa tantíssimes coses... I de qualitat. Que, sí. Perdona, vaig anar al romancer en capella. 30 anys que duen regalant-nos música, els hi han fet cas, les institucions. És que... I són d'una qualitat, bé, és que, per favor, podrien estar a qualsevol lloc. Yeah. Jo he de dir que cada any... I són menys mallorquins, perquè no van en el reposillo. És això el que critic, no res més. O sigui, jo m'hi he posat de fer per Sant Antoni, potser vés a saber si me'l pos. Jo no entenc. Som menys mallorquina jo per ser de Palma. Per favor, anem aquí. Facto. No és facte, però l'altre dia, l'any passat, a Manacor hi ha les beneïdes, òbviament, de Sant Antoni. I hi havia gent que estava vestida de pagesa tradicional, per dir de qualque manera, i de pageses tradicionals, però no era recreació històrica, era que s'havien posat, per exemple, un jersei negre i saps això? Icònic, sí, que suposo el que tenen. Sí. Que també ho entenc, perquè és molt car, és molt car fer això. Però després hi va haver a la mateixa beneïda gent superben vestida. No, també és gent superben vestida, recreació històrica, xapó. Però és que a més hi havia gent pagesa que literalment notaves que anava amb el xaleco, amb els vaqueros bruts, i me va agradar més això, la granota blava. I és com, és que literalment els pagesos d'avui en dia, i això és la indumentària pagesa d'avui en dia, la granota blava. La gorra de piema, per favor. La gorra de... No, però és que literal, sí. Jo vull una gorra de piema i encara no la tenc. No, perdona, Joan, però no mos tallis. Anàvem a xerrar de l'insult de Palma. A mi ja m'estic agafant tírria i tot. Prou, ja està bé. Els jonguets són mallorquins. Mallorquins i no són beneis. Bueno. No me diguis bueno ara, perquè la cagues, tia. És vera. Bé. Això m'ho fa recordar per la parèntesis, quan no sé quina política li va dir a una senyora presidenta, seré curteta, i Namorà li va dir, basti que sigui breu. Molt bona. Ara anava a contar una, però estan davant, és igual. Això. Jo entenc que al final en els pobles són els que han preservat la mallorquinitat, sobretot el català, i entenc que diguin els jonguets no saben català, i al final això va un pot de la mà de que són beneits. Hi ha molta gent que xerra català i no són beneits. A mi me fa ràbia, perquè jo, per exemple, que nostre era 100% català, que nostre. O sigui, jo, a part, pels meus germans grans, sempre sabia, i IB3 no existia, quan era molt petita, però TV3, o sigui, i el Babalà Club, que també veia. Han de tornar aquest temps. Vos, com ha de tornar? Està difícil. Bé, la qüestió que... Perquè ja no poden veure a punt. Sí, a punt. Bé, la qüestió... Els de Palma no són beneis. Entesos? Que heu arribat a entendre, perquè he viscut a pobles i he arribat a entendre què és el que insulten. Saps? Això, aquesta gent que no surt de casa seva, però no són només de Palma, són gent fins i tot de fora, bàsicament. Gent que potser no s'involucra en la cultura, que no surten de casa seva perquè no tenen inquietuds en aquest sentit. Això ho entenc. De fet, qualque pic ho he empleat, joder, però és de Palma. Ho he empleat, però no tots som iguals. És que me crispa molt. Parts i quarts. Jo entenc que hi ha amistat entre pobles. Aleshores, també entenc, per exemple, que a Mallorca has d'odiar un madrileño, no? Com els més odiat de dins Espanya són els madrileños. Per què? Perquè són els jonguets de la península. Saps? Com que digui, jo festejava amb un madrileño. Fortes declaracions. Ara ja no, ara ja ho hem arreglat. I jo li deia que no teniu cultura, tal, entre de conya a conya, però mitja vera, perquè al final a Madrid, és a dir,
Però entenc que a la gent d'altres pobles digui els jongues no tenen ni puta idea, no sé què ho entenc. Saps què penjo? Me fa ràbia segons. Que bastant de gent estrangera estan comprant cases a Mallorca com per encara nosaltres estar fent el beneit discutint-nos entre nosaltres. Que pocs que quedam i, sobretot, difondre. Perquè aquesta actitud, què és aquesta actitud de xerrar per darrere? Perquè mira, que no ho fan bé, que no sé què, tant d'egos, i després no aportar-ho en els altres. És que ha d'arribar, ha de fer que s'integrin els altres en la nostra cultura. És que si no, és que desapareixem en 20 anys, Sí. Me sap greu, és que és així. Ara en Joan farà un altre punt. És que no sé per què no agafo cadira. Per llogar-hi cadiretes, per favor. Perquè he de vigilar la càmera. Que jo crec que el que me passa és que quan veig aquests insults de... Un momentet. Ara t'ho arreglam, ja està. Ja. Això, pues. Però me posaré així. Que tens la sensació que quan jo veig aquest insult de que és que a Palma no hi ha mallorquins, per exemple, són situacions que marginen més la llengua catalana. Per exemple, l'altre dia hi va haver una compte a Twitter que havia fet cartells per Palma i els havia fet en castellà i en anglès. I jo vaig posar un comentari de també els has de posar en la llengua local perquè fer poble també és xerrar la llengua pròpia i tot això. I un me va contestar, però si a Palma ja ningú xerra català. Mentida. Això me sap greu, però... Però és que a més amb aquest argument minoritzes encara més el català que encara queda a Palma, no? Mira, jo el que m'ha passat sempre, i soc de família catalana parlant de Palma, era Quantes generacions? Ben si t'aguany. No, mon pare és madrileño, he de dir, però mon mare li va dir aquí se xerra català i mon pare va xerrar català amb mon mare. Fantàstic. Però que jo soc nascuda a Palma i sí que xerrava català a casa meva, però és vera que en el col·legi, al final, en castellà, totes les meves amistats des de petita han estat en castellà, i el que me passava jo era que jo no me sentia enough mallorquina per anar a un poble i xerrar en català, perquè pues, al final dius treballar en comptes de fer feina, dius no sé què en comptes de no sé quantes, i és vera el que dius, que no sé si marginalitzar seria la paraula, però que sí que assenyales a qualcú que ho està intentant i al final aquesta persona pues, te xerrarà en castellà. Com altres coses, pues, potser no participarà a Ball de Vot perquè pensarà que no és el seu espai i altres coses. Posam el català com altres coses. Ja, me sap greu perquè així mateix fa anys que no hi visc a Palma per culpa dels preus que hi ha, però jo sempre he sentit xerrar pel carrer, o sigui, a més, me fa gràcia anar pel centre perquè sempre me toca algú conegut, o sigui, m'encanta. O sigui, és vera que me fa peresa haver dit d'anar, però ja aquí vaig, faig un parell de gestions i aprofito el viatge i que bé, qui se mantengui molt d'anys es poder xerrar tranquil·lament amb mallorquí a casa. Només faltaria. Jo crec que també hi ha hagut una espècie de bucle, perquè jo crec que tinc la sensació que Palma no s'ha deixat de xerrar tant en català, però la gent de poble, quan anava a Palma, sí que començava en castellà. Això jo ho veig en la meva cosina, que també era un bucle que mos fèiem ella i jo, que potser ella venia a Palma, era dint que venia a Palma, i jo li deia, no, això no ho diguis en català, i a dia d'avui és com, sí, que ho pot dir en català, però ella ja té el xip de que xerra en castellà en tothom a Palma. Xerres en castellà perquè pensa que l'altra persona no xerra català, i en el final... Són prejudicis. M'ha passat i mos ho hem de corregir, tan senzill com entrar a una tenda i dir bon dia i esperar que te diuen i si vols canvies i si no, no. És que no hem de canviar. Mos hem anat del tema i a mi m'agradaria com tornar a gènere i Ball de Vot, si vos pareix bé, perquè... Ja no sé què explicar. Hem xerrat un poc, era un poc de festejar i tal, i una cosa que aquest món és nou per jo, mos va contar la professora de Ball de Vot que hi ha moltes lletres de les cançons supermasclistes. Exacte. Jo crec que... canviar, per molt que siguin tradicionals, s'han de baratar. Crec que com tot a tots els gèneres musicals, en el reggaeton, en el rock, i assenyalar un en comptes de l'altre és un poc inclús classista o racista, però una cosa que m'interessa a mi és els nous grups, els nous sonadors, fan ells noves cançons o com funciona això? I aquestes cançons podrien ser un poc menys masclistes? No sé. Home, evidentment, les lletres noves vull pensar que ja no les faran així. Vull pensar
Què passa? Que si tiren de cançoner tradicional potser pot ser que sí, però jo trobo que fa falta ara aquesta embranzida de gent nova que composi, que n'hi ha de composicions noves, poquetes, anem fent. No estem en el mateix boom de final dels 70, amb creació de música nova i tal, però bé, tot arriba, a poc a poc. La veritat és que com que hi ha bastant de nous balladors joves, músics nous joves i tal, vull pensar que arribarà en qualque moment això de que... Saps què passa? Que darrerament hi ha molts grups que sonen igual. Molts. És que han passat de lo millor tenir 10 grups de ballades a 65. Uau! Molts. I n'hi ha molts que sonen igual. Sí. O que tiren de cançons tradicionals, que no fan cançons pròpies, que fan cançons d'altres grups. Que s'ha de ser original, bebè, que Sí. has de sonar un poc distint. Exacte. Per això, com en tota la vida, si fas contingut igual que els altres, doncs al final... Una cosa que també critic bastant en el meu podcast, Rebosillo Radioactiu, seguiu-lo, per favor. Avui promo total. Perdona, ja que he vengut. Res, és la qüestió. Que una cosa que he dit bastant és que els balladors són bastant punyeteros. Que sí, que es balla de quadrar, que mos ha d'anar bé pel ball i que quan composen una peça s'han de fixar en quant de compassos i tal per tal de fer la volta en el seu lloc i tal. Fantàstic. Però és que els balladors fan molt de mal, perquè, ai no, mira, en aquesta ballada no m'ha agradat, pum, ja els fan boicot, ja no hi van, ja... Ostres, perdona, aquesta gent ha estat dedicant-se el seu temps a anar a assetjar, a prendre un instrument, a tal... Perdona... La cultura de cancel·lació a Mallorca encara, perquè són pocs i ja... Exacte, el que deia abans, són pocs i encara mos separam i mos dividim i perquè hi ha un ego que vol comandar i salta tan bé, doncs tup, 2 agrupacions. No, tio, ni massa, deixa't anar. Després, ai, és que jo duc les faldes originals, no, és que jo duc les faldes com deia la Pradina, no sé qui. Calla! Que sí, que està bé, que se faci investigació, clar que sí. Però no te pensis tenir la pell de filosofal. Cap agrupació té la pell de filosofal, me sap greu. És que és veritat, és que ho he viscut tant de la meva adolescència, de no, mira, i aquests duen els manegots de no sé què, i aquest traje no du perquè és que davantal no va amb aquest... No critiquis tant i a lo millor te traques i li dius escolta, per què ho dus així? Val, doncs jo me penso o crec que per lo que he escoltat aquí o per lo que he investigat que aquest manegot potser no van amb aquest davantal, t'estic posant un exemple xorra, però en vez de criticar-ho per darrere, ves i aporta. Ja. Fes una aportació. Com a comparació un poc a No hi hagi tantes enveges, tantes gelosies. Per exemple, jo, per exemple, si dic qualque cosa malament o en Joan que deim estem aquí en comptes de som aquí, fas molt més comentant, tipo, ei, per la pròxima vegada és així, que com ridiculitzant a l'altra persona. Exacte. O no dient-li i xerrant malament a l'altra persona. Això és algo que ens podem apuntar tots. De per dir, favor. De creixement personal. We are the world. Bé, què més m'has de demanar? Vinga. Ja m'interessava molt això, que si se poden crear noves cançons i que siguin... Clar, s'han de crear, per favor. Necessitam un fades de Ball de Bot. Sí. Bueno, n'has tallat un poc. N'has tallat total. Sí, però de moment està agafant peces tradicionals que les modifica. Fantàstic, Sí. m'encanta, no? Si m'entens. Però a poc a poc. Pròpia, que faci. Què passa? Que potser entenc que es vot és molt gros. El que fan anar tallat de crear ella qualque cosa i que sigui tan xumpat perquè tothom mos entengui. Però tinc ganes, jo tinc ganes de creació, per favor, ja. És que sé que hi ha menys bones... Hombre, segur. Però jo l'altre dia amb les meves amigues me'n record que havia una que estaven xerrant de Antonio Florencia, ara no me surt el nom, però sabem qui és, després deixarem aquí per xarxes, que és molt jove, té com a 19 anys, tal, i està joves per la llengua i a damunt és modista. I crec que ara s'ha anat a Granada a estudiar. Crec que era voluntari d'això. Voluntari. I jo estava xerrant d'aquest bon lloc que va fer també un passe de modelos en les seves en les seves creacions, i una amiga va dir és que l'únic problema que té aquest bon lot és que ha nascut a Mallorca, i és com quina pena que nosaltres pensem així ja si mateix, perquè jo que sé
Quina sort, perquè depèn de qui sigui. Si ho estàs dient d'un marroquí que és gay i que li agrada fumar, dius, quina sort que ha nascut a Mallorca. És que canvia tant, saps? Sí, però jo deia, rotllo, és que aquí no arribarà a cap enlloc, perquè... Qui no pot agafar un ferri ni un avió. I me va fer pena perquè dic, joe, sí que tenim moltes coses i encara que te quedis com a superlocal, és que encara així pots fer moltes coses aquí, que te poden cridar de distintes tendes, de distintes institucions, ajuntaments per crear... Però si nosaltres mateixos som els que no ho veiem... No, millor primer criden a un grup de mostra de bufes. Sí. Ara són amigos. M'he perdut ara. Se queda en Joan. Encara gràcies. Que en vez de promocionar aquest jove que està fent feina, millor abans criden un grup per fer ball de mostra en els calçons de bufa, saps? Per això que xerràvem de la mallorquinitat. Sí. Hi ha altres artistes locals que no fan això, precisament. També és que hi ha el tema econòmic a darrere, saps? Ja, però és que costa que no molt més, també... Mira com hi ha gent que paga 100 euros en el mes per anar a classes de ioga, però li dius que ha de pagar per ball de bot. Perdona, és una afició que te surt baratíssima. Si no t'has de fer traje, això sí, si no te fas la vestimenta completa, que això surt salat. I a Manacor que ho fas a escola municipal, baratíssima. Clar. 50 euros l'any. Hola. Sí. Jo estic pagant 33 mesos, que està també molt bé. És que és això, és que és una activitat molt econòmica. I no només ho deia per això, ho deia a l'hora de contractar, també. Moltes vegades surt de gratis. Clar, si mos inflama els ajuntaments a posar mostres. Clar. Però pagar un grup bot de músics que fa anys que estan al conservatori i tal, ja no són mallorquins. Pues no. El que mos arriba fins ara dels balls que nosaltres hem considerat tradicionals. La mateixa, el bolero, la jota, el fandango, que varen arribar en diferents èpoques, però fa 3 segles més o manco que han considerat tots aquests, justament aquests, els han considerat tradicionals. I com que en els pas dels anys els han seguit ballant, doncs això és el que considerem que és el ball de bot, el ball tradicional d'aquí. A mi m'agrada més la nomenclatura de ball de bot, perquè també hi ha gent que li diu ball mallorquí. Jo no aquí ho explic, que el ball mallorquí jo crec que s'ha quedat més com per ball de mostra tradicional. El ball de pagès hi ha gent que encara li agrada dir-ho perquè són més cotes i mateixes, que és gent més de llevant, però realment ball de bot ho engloba tot, i de fet la nomenclatura ball de bot ve de Sant Llorenç. Hola. De Sant Llorenç? Sí. No sé. Si no m'equivoc, de la Montant Toni Fai, això, si escoltau Rebosillo Radioactiu, a la gent que en sap de veres, que són els que han vist, pues ho explico. Tu en saps molt. Bé, perquè m'he empapat dels altres, però... Bé, però en saps. M'he empapat dels altres i he demanat molt, no he anat per darrere. Però jo quan m'interessa qualseva cosa ho demano. Jo penso, i no critic, ni juig, ni res. Tu ho fas així, fantàstic. Val, doncs aquells ho fan allà, i comença a treure conclusions, que és construir, no destruir. Això de, mira què és, no sé què, és que no ho puc sofrir. I són tant d'anys de veure això i de veure que... No ho diré. Digues-ho. No, jo també penso que la majoria de grups que fan mostra i tal fan un concurs, van a festivals i tal, i se pot comparar, se pot donar un premi a una cultura o una altra. És que realment el que valora és l'espectacle. Fantàstic, és un altre món, però no me diguis que és cultura popular viva, per jo no. Però bé... No sé si podríem definir el que és cultura popular viva. Que la vivim ara, actual, no? Ara anem a plaça, hi ha ballades, anem a la gent de Saraus, ho miram, o ballades a Mallorca, anem a Instagram, ho miram, hi ha cartell, hi ha ballada, doncs anem a ballar. Ni mos ho plantegem si és tradicional, si no... Ho fem. Que això és un poc el que anava, que és un concepte bastant permeable, no? Perquè jo he anat a ballar i de repente te diuen no sé què sevillano. Sí, perquè s'han introduït balls d'altres llocs, perquè mos fa gràcia que... Clar, i mira que som desconec el tema dels balls peninsulars, però per lo poc que sé, nosaltres tenim una riquesa que en podem presumir.
O sigui, la jota va estar estesa per tota la península i hi ha totes les variants de jota, per exemple. És que hi ha gent que critica que digui jota, en vez de jota i cota, i ja no sé què de dir, me posa nerviós. Cota m'agrada. Pues diran cota, pues. És que m'arriba que m'estressen, després se fa viral i coses, i després és que m'ha llegit i ha dit, no, per favor. Ai, demaneu-me, ja està, jo sabeu que puc xerrar amb tothom. Sí. Ja m'he perdut el fil. Això, que el ball de la península, a molt de llocs han quedat fossilitzats, com varen quedar aquí dins la vitrina de balls muntats i tal, però bueno, això té la seva història de l'escola bolera i no en seré tant de detalls. Però que tenim una riquesa impressionant de punts, que cada dia hi ha balladors que s'inventen voltes per aquí per allà, que de vegades dius, perdona, fer un punt bàsic ben fet i quedes millor, que no revoltar tant, que no vas ni a ritme de la música, per favor. Però bé, això són detallets que això, quan ets pro, ja saps. Claro, jo ara t'agafes molt de temps, no? Sí. I pues encara, tot i així, la riquesa de punts que tenim, perquè és l'avantatge de que sigui improvisat, que podem crear i podem desfer i tal, encara a més, anem a tallers de parrandes, de malaguenyes, de bolero de Castelló, que si és de Ciutadella són diferents, que si és de Ferreries, que si... O sigui, sempre tenim gana de més cultura. Fantàstic. Veus? Això, punto pels mallorquins. Més que fins ara el de criticar, pobres meus. Pobres. Querides mallorquines. Bé, jo me'n record que en Joan va fer una story i va recopilar comentaris de gent sobre Vall de Bot. No sé si voldries xerrar-ho ara. Ui, vale. Que vares demanar a la gent per la història, per si story. Story, això dels anglicismes. Story. Hauríem de catalanitzar tot. Història. Exacte. Que és història que va sortint en les xarxes. Ben, de fet, me vares contestar, crec. Pot ser, ja. Mira, és tant Instagram, és tan fugaç. Espero que estiguen bé, perquè no hi ha ningú. Bueno, allò, si ara xerraràs tu. No. Ah, bueno. No. És que m'encanta. Res, ja vaig demanar una història perquè m'interessava molt el tema a Vall de Bot i gènere, però prestant atenció a les parelles del mateix gènere, que relativament era una cosa nova, entre cometes, i res, comentaris que vaig rebre era que sí que hi havia gent que se sentia pintura més observada una ballada si ballaven dos al·lots. Això era totalment subjectiu, comentaris que me posaven. Res, i que en tot això pareix que la polèmica que ensata més, com a mínim que jo me varen dir, era tema de les bullangueres. Pareix que ballar a plaça està com a més relaxat i a les bullangueres pareix que sí que hi ha com unes regles que pareix que costa més rompre-les. Això és la visió general. La meva humil La opinió. bullanguera és robar la parella de dins. Que de fet, arrel d'aquesta story vaig xafardejar el teu blog i vaig veure que el 2017 havies fet una enquesta de què opinava la gent sobre aquest tema. Que ja ho he vist. 2017, t'he dit ja. Fa anys que s'encerra d'això. Pens que, personalment, que això de l'estètica home-dona ho ha duit l'agrupacionisme, o sigui, les agrupacions per estètica d'espectacle, calçons, faldes, clar, això que a un rolo no hi poden haver dos homes junts, hi ha d'haver una dona enmig, és estètica pura per espectacle, o pinjor, crec que ha vengut d'això. Clar, però és que, sincerament, jo quan era petita, tot eren dones. I ho he contat a més d'un podcast, ara ja no me fa vergonya, a mi m'han fet vestir d'home per un espectacle. Perquè era la més joveneta i mira, pues, com que no teníem mascles en aquest sentit de l'actuació, havien de posar-nos les bufes nosaltres. No passa res, o sigui, era estètic, però ja ballaven sempre dues dones i no passava res. De fet, gràcies a les dones encara hi ha ball. Però també fort que per estètica no puguin ballar dues dones juntes amb falda, no? Sí, però jo crec que ve d'aquí. O si mateix el pensament de me varen posar colsons, com qui dir, jo perquè no podria ballar en colsons sense ser considerat home. També he de dir, seria molt diferent que fessin posar una falda a un al·lot, se veuria molt més tabú, molt més tabú. Que un al·lot li posessis falda, jo crec que sí, eh? És a dir, jo tenia 12 anys, no... Record que clar, jo també, és que era com que sempre per història els homes s'han estat sempre més trebats a l'hora de ballar, cosa que
Sí som. No, xerra per tu, però hi ha molts que són molt bons. No, sí. És com dir que els cuiners homes són més bons que les cuineres... No, però els cuiners homes són els famosos. Hi ha moltes exacte. cuineres dones, però els famosos són els homes. Però això és perquè quan se va... Masclisme! Ja he perdut el conint el tema d'homes i dones. Que tot era per estètica. Sí, jo crec que m'enfadava en el moment que me van dir no, te doia per això, per el tema de que els homes sempre s'havia vist com a més debat, com que comandava la dona intentava emboar-lo i si l'home no passava res. Si l'home era debat ballant, era la dona que havia de ser fina i tal. I clar, com que jo en aquella època, en 12 anys, no en sabia un accés, doncs per això els més joves mos posaven el traje d'homo. Sí. Però realment és curiós. Se mos ha teat de lo que estàvem xerrant i estàveu xerrant sobre la difícil o no socialització sobre persones del mateix gènere a Vall de Bot. No sé com resumir-ho. Jo el que m'havien contat és que això tot són experiències subjectives, vull dir, no és que hi hagi un estudi ni res. Exacte. Però que m'havien contat que... No, per favor. És broma. Ai, se m'ha oblidat la galleta, però és que tinc una galleta. I d'això m'havien contat que pel fet de que a classe no ballaven homes amb homes, en el final un al·lot s'acabava més relacionant amb altres al·lotes que amb els seus propis companys de classe, i això feia que tinguessin més amistats femenines que masculines perquè no tenien a classe aquell petit espai per poder xerrar amb aquell al·lot, per poder compartir aquell ball de ai, mira, ho hem fet bé, ho hem fet malament, saps? Com que això, segons algunes experiències subjectives, com que els dificultava sí, aquesta socialització entre lots. Que el professor de feia ballar més home o dona a classe, dius? Sempre. És a dir, ja m'han explicat que hi havia dos al·lots que no tenien parella i havia d'esperar que arribés una companya de classe perquè ells dos no podien ballar junts. Mira, que això passi a swing, en el ball swing, en el Lindy Hop, que ara ha perdut un poc de força. Però la gent estava pesadíssima, jo m'ho vaig apuntar i tot, imagina't. Jo també, però dius... Aquí sí que li trob la lògica que hagis d'esperar un poc a tenir la parella perquè... En el líder. Exacte. Tant donava igual que fos home o dona el fet de que fos líder. Líder aquí hi ha un paper, sí. Líder o follower. Però en canvi en el ball mallorquí ha quedat com home o dona. Sí. I realment, mira, vos contaré una anècdota que sé cert que qualcú estarà content de que la conti o no ho sé. No sé com s'ho prendrà. Els xafardeig. Sí. No sé com dir-me. Dir-vos que fa uns anys, ara se fa molt manco, per reminiscència de les agrupacions i tal, a plaça, quan ballàvem a Rotlo, de vegades el que comanda pegava un crit de dones, perquè les dones s'avançassin en els punts i fessin com una coreo de, per exemple, fent esquena, que quedava guapo que una persona... Però dones era en el sentit perquè, clar, com que antigament se posaven sempre per estètica, home-dona, doncs quedava com una coreo guai. Sí. En un moment era improvisat... Això és el que m'anomenà Estrella, No ho sé. Teniu noms molt estranys. que és un rotlo i és un sí, un no. I quan uns entren a de dins, els altres van de fora. Esperen de fora, exacte. Vale, sí. Que creus com una estrella. Però exacte. I clar, me'n recordo un dia fer-ho a una ballada i me va pegar la veus que vaig dir, ai, doncs ara el faré diferent. De vegades t'avorreixes i dius, dones! Amigo. Quan vàrem acabar el ball, una persona me va dir i si jo me sent home o dona? I dic, fes-lo que trobis, menys si m'entens. I dic... ho he dit per el fet de la coreografia, perquè en aquell moment que estem en actiu ballant no pot dir blanc, negre, 1, 2, és que no mos hem organitzat abans, saps? Era per això, simplement és per la comoditat de... Sí, però realment el problema és el seu gènere, i com te sentis, i que sigui binari o no binari... Aquella persona volia tocar els collons perquè si t'identifiques com a dona i tu digues si és dona, aquella persona hagués anat. És vera amb lo de no binari, amb persones no binàries, però és que... Fantàstic. Fes el que trobis. Tal volta, és a dir, estic pensant un poc en veu alta, però tal volta estaria guai una nomenclatura que no sigui home i dona, però que descrigui una persona que comanda, una persona que comanda. Però és que en el swing ja follower i líder. Ha d'existir el paper. Sí. El paper pot existir, però m'apareix bé lo de follower i líder, perquè al final jo... Però en anglès no.
No, qui comanda i qui no. Què fer? Què fer i... Ai, Què fer i... qui comanda? Madonna queda massa... Bueno. no és actual. No és Bé, ho actual. deixem per aquí. Sí, que mos ho posin en els Suggerències, per comentaris. favor. Però estava bé, a les classes es posaven els followers i els líders i això hi havia de tots els gèneres. Podia Clar. ser el que volgués. És que és això, és el paper del ball. Clar. I com que fins ara està matriarcal, està en la mateixa roda de... Jo havia sentit algunes que, supos també cal que te fegi per allà, que havien dit que no li agradava el tema matriarcal, sinó matriofocal. Ui, I quina diferència és això? sorprèn-me, vinga. Que segons aquesta persona deia que un ball no podia ser matriarcal si el seu context sociohistòric era patriarcal, per tant deien matriofocal perquè el punt se centra en el que fa la dona, però no precisament perquè tingui un poder polític allà. Pues això, sembla un poc És el que explicava sí. jo en el llibre, que realment l'únic que li deixaven fer era dir quin punts, perquè no triava ni en l'home que ballava. O sigui, ara en aquest que m'ha dit el Reveler, que era un home, que balli jo ara amb aqueix, pues, i li faré aquest punt o aquest altre. Pues, o sigui que realment... Podríem acabar el que hem comentat abans de que abans se ballava per festejar i que pot ser un ball molt sensual, però que opines o sabeu com els joves no ho estan agafant així i se... Te torno a dir que segurament ve d'influència de l'espectacle. Clar, jo estava en una agrupació d'adolescent i jo crec que ve aquest aire de festejar el ball deu venir d'aquí, i ara com que no té aquesta funció, malgrat jo penso que sí, perquè homes heteros a plaça n'hi ha ben pocs, per exemple. Sí. O gais també, com que n'hi ha molts, se pot lligar. És que... Però m'apareix curiós que, és a dir, el ball de bot és un poc espai gays and girls. Gays and girls un poc, total, no sí. sempre. Bé, Sí, un poc. A la meva classe hi ha molt pocs homes i és que hi ha gays and girls. Però m'apareix curiós que seguint un espai, perquè pot ser gays and girls només a la meva bombolla, pot ser només això. Però n'hi ha molts. No passa res, però jo que som hetero, pues m'acostava a trobar qualcú. No, però també per lo que contàvem abans de la socialització masculina, que fins fa un parell d'anys ballar ball de bot era de nines, i si no era de nines era de feminat, saps? Vull dir que com que si eres el lot hetero macho peludo, per així que anar a ball de bot era com a rebaixar tanta cometes, no? Bé, és igual. Que me sorprèn... Ui! He fet malament la meva saliva, és millor. M'ha impressionat el que m'has dit. Ja no estàs la seva tia, no te pot fer un cafetó. A veure... Me sorprèn que siguent un espai tan gays and girls, com que hagi costat tant lo de que se vegi tan parella homo i homo. No sé si m'explic. Sí, Saps què t'ho dic? Perquè hi ha gent per tot. Però el que t'he dit un poc major, també, gent tradicional, gent que al final cuinar és de dones, que s'entengui que òbviament no és de dones, però que se veu com una cosa de dones, però al final els que són famosos són els homes. Pues aleshores també té sentit que sigui un espai gays and girls, però a les hores de la mostra, sobretot si ho fa un ajuntament, no donarà un espai tan gran només a gays and girls. Té sentit que sigui un poc... Que potser la següent passa és que les mostres, que, bueno, no sé si estem a favor o en contra de les mostres, però que hi hagi mostres en parella, homo i dona i dona. Seria un poc... Sí, bueno. Però és que no, ho tinc tan assumit jo, saps? Que és que sí, me fa ràbia que encara s'hagi de qüestionar, tan naturalitat. Però existeixen mostres actualment que ballin homo i homo. Jo n'he vist poques. Em veig molt poques perquè, sincerament, mirar com ballen m'avorreix. Jo m'agrada participar. Simplement és un espectacle passiu o participar a la cultura popular viva, activa i que per tu hi participes. Jo he de dir que darrere molt el que veig, és a dir, si veig mostres és perquè primer fan una ballada, primer mostra i després ballada. No sé si això és una cosa que se fa ara o feia... Va a èpoques, temporades... Però és un poc el que comentaven, que en el final la societat és tan individualista i si quedes, has de quedar d'aquí a un mes, que ja és molt difícil que se facin ballades per fer ballades, saps? Se queden... El manco en el meu redol és com...
s'ha de quedar dia 17 de gener i saps que aquell dia a les 8 se farà una ballada. Però com les places ja no són places, passen més cotxes i tal, és molt difícil que amb el teu grup d'amics de sobte fais una ballada sense organitzar. Jo miro l'agenda, men que hi ha avui, i vaig. Clar, no m'ho penso gaire. Més, l'avantatge que li trob en el ball de bot és que ni quedes, te trobes allà. Això m'encanta. O sigui, te trobes allà, ja ni te planteges, ai, qui anirà? No. Hi ha gent que sí, supos que no, hi ha gent per tot, m'imagino. Home, supos que t'agradaria anar amb qualcú conegut, però lo guai que és trobar-te amb gent allà sense haver de quedar, m'encanta. Això és el que més m'agrada de les verbenes. És que també, Però que també estaria guai que, per exemple, pinturaren altres tres no, però si fossin 5 pintures, estem avorrits, baixam a baix i improvisam una ballada, per exemple. Això seria molt guai! jo no li diria ballada, és un ball que feim nosaltres, simplement. No li diries ballada, per exemple. Jo crec que, no ho hem anunciat, tampoc, com per convidar els altres. Pues, això seria més ball privat. Segons el meu concepte. Posa'm una story i qui vengui bé. Escolta. Aquí passa pel carrer, també. Que I a més, com que jo explic que basta fer un que faci un pot de percussió, sí. I ballam. Aquesta setmana es veus. Jo encara tenc un, doncs. Jo també. Vols que ho deixem aquí? Sí. O tens qualque... No, ja ho he dit tot. Bé, mos ha encantat aquest episodi d'un munt de coses de ball de bot, de cultura, hem xerrat de tot. Sí, talment. Que m'ha encantat que compreu aquest llibre per Nadal, ara que ve Nadal, a Ínsula Gràcies Literària. Que sapigueu que no el de paca. No, gens ni mica. Amb besitos i abraçades. I això, i moltíssimes gràcies. Mos veiem en el pròxim Conta-m'ho, reina.